Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Tenen ganes de festa? Están en el millor lloc. Estem així en Daimús. Ja veuen, darrere, és la primera fila mora cristiana d'aquestes festes d'aquesta localitat que arriben passades per aigua, banyadetes, però això no acaba la festa. Anem a començar i ho fem amb el propi alcalde de la localitat, Robert Miñana. Què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, arriba la festa de moros i cristians, passadeta per aigua, però això no lleva la festa. Sí, a veure, és la primera volta que jo recorde que ploga el dia de moros, però així i tot, així està el carrer ple, encara que ploga i ploga i ploga, el carrer no s'ha buidat en ningun moment. Bueno, així estan els veïns, veïnes i gent de fora, que bé, perquè això atrau molta gent de fora també la festa de moros i cristians de Daimús. Així és una festa que és molt llamativa, és molt... Se mou molta gent, es mou molta gent i atrau molta gent i és una festa que gaudís molt el poble. Bueno, dona gust veure com les diferents filaes, 4 i 4, dels dos bandos, moro i cristià, s'impliquen de cap a peus per a fer la festa gran. Sí, clar, a veure, és el seu dia i tenen que fer-ho bonico perquè la gent després diga, che, quina festa meu bona heu fet. Bueno, hi ha ganes de festa, no?, per a disfrutar-ho. Clar, clar, moltes ganes de veure com desfilen per ací. Bueno, doncs hem vingut ací per a compartir-ho amb vosaltres i és que... Robert, moltes gràcies i, bueno, el paraigües en mà a disfrutar de la festa de moros cristians i nosaltres hem vingut ací per a compartir-ho. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Pues ja han vist, comença la festa de moros cristians en esta desfilada entrada de dos bandos. Hi ha una festa de moros i cristians sense un capità. Anem a conèixer-lo perquè la pluja ja va parant poquet a poquet. Així està. És un dels màxims protagonistes de la festa de moros i cristians de Daimús. Felipe Ludeña és el capità. Què tal? Com estàs? Preparat, no? Molt bé, preparat, preparadíssim. I la veu tocaeta. La veu tocaeta. Massa festa. Des del dijous, massa dies, però molt bé, molt bé. Estàs molt ben acompanyant. Cabo infantil, tu ets Laia Mañó. Laia, que guapa, t'ha costat molt de temps preparar-te el traje i el maquillatge. Sí, portem així des de les dues. Des de les dues. Escolta, bueno, com estàs, acaba la festa de moros i cristians, com estàs vivint-la, t'agrada i què, disposada a viure i disfrutar-ho tot? Emocionada, molt contenta, però també un poc nerviosa. Nerviosa, però ganes de festa. Clar que sí. Bueno, Felipe, capità, és la primera vegada, hem de dir, sou Abdal Malik. És la fila comparsa, és la primera vegada que us senteu la capitania? Primera capitania, primera capitania. Com l'heu preparada? Hi havia nervis prèviament, ganes que arribés aquest moment? És com una boda, tens ganes que arribi molta feina i de sobte s'acaba. Però molt bé, molt contents i un poc nerviosets perquè la primera vegada fem 10 anys també, però molt bé, molt a gust
i amb ganes que arribi i demostrar al poble pues, que estem així preparats. Escolta, és molt gran la festa de Moros i Cristians. Sou una bona colla, un bon grup d'amics, no? Molta amistat. Sí, sí, sí. Cada any més gent, gent jove que s'apunta, cada vegada gent de fora que ve a la festa i la festa cada vegada es fa més gran. Estem molt contents. Este any ha sigut molt xulo, m'han fet baixar dijous. Entonces, molt contents, molt contents. Escolta, Laia, tu seguiràs sent Mora? Clar que sí. Per a tota la vida? Sí. Perfecte. Bueno, pues a disfrutar-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Thank you.
És la primera vegada que ve a l'entrada de moros així, en moros cristians de Daimús? Sí, la primera. I com està vent-ho? Pues molt bé, el que passa que l'àvia no mos ha acompanyat, però... Bueno, ara hi fa basca, que fa calor, sempre s'acompanya, però està vent-ho, xulo? Molt xulo, molt xulo. Va quedar-se fins al final. Sí. Bueno. Jo he de venir, jo. De venir jo? La gola va. La gola, això és massa festa, això és la massa festa. És la primera vegada que ve així? Sí. I bueno, com està vent? Molt bé, molt bonico. Molt xulo. Molt xulo. Repetirà. Vull parlar, collons. Bueno, sí, repetirà, no? Tornarà a venir. Claro, claro, claro. Vostè d'on ve? De Rafelcofer. De Rafelcofer, és la primera vegada que ve als moros sí, de Cristian? Sí, senyor. Bueno, i per què ha vingut? Perquè m'han convidat. Un moro. Ja era hora, no, que l'ha convidat, sí, eh? Sí, la veritat. Com està vent? Molt bé, molt bé. Molt passa per au, ja. Ara... amb papaet estic. Escolta, una cosa, s'apuntaria ara alguna fila a desfilar? Bueno, ara a esta edat ja. Millor sentaeta. Sí. I disfrutant. La fila dels mirons. Jo, aunque jo he vist moltes festes de moros i cristians en el coll. Ara suma ara la de Daimús. I d'ací no res, en Rafelcofer, parla no sé, també moros. No se'n perd ni una. No. Villalonga. De Villalonga. Primera vegada que ve ací els moros cristians de Daimús? La primera, sí. També l'han convidada? També. Algun moro o un cristià? No, unes amigues. Unes amigues. Bueno, bueno, i com està vent-ho? Estupendo. I fresques que hem estat en la banyadeta que mos ha caigut. Mel. I ara una pregunta. Com allò de aquí vols més, a papà o a mamà, vostè què es faria, cristiana o mora? Les mores m'agraden més, són més atractives. Sí, per la indumentària... Sí, m'agraden més els trajes moros. Bueno, pues un dia, un any cristiana i un any mora, perquè ningú s'enfadi. Això està molt bé. Vinc d'Alcoi, però sóc de Gandia. És de Gandia, però ve d'Alcoi. Porto 46 anys en Alcoi. I, bueno, en Alcoi sabem una cosa de moros bueno, cristians. Bueno, en Alcoi és la mare dels moros cristians. Sí. Bueno, és que... la primera vegada que ve a ser d'Alcoi. La primera vegada que vinc. Bueno, com a experta en la matèria, com està vent? Molt bé, estic veient molt bé. Ah, sí, m'ha agradat. L'únic que mos ha deslluït ha sigut de l'àvia. Però, bueno, ja acabo de veure els contrabandistes en la banda del Real de Gandia interpretant a Ramon Falet i ja m'ha perdut, ja m'ha perdut, perquè bueno. Són increïbles els del Real de Gandia. Thank you.
Estem amb la regidora de festes, Carla Seguí. Carla, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, bé, molt emocionats amb el desfilada de moros i cristians, sí. I gaudint d'una altra festa més, molt tradicional en el nostre poble. Bueno, ja era la segona festa de moros i cristians com a regidora a Hacienda i Mus, això ja no hi ha qui ho pare, ni la pluja. Ni la pluja ho para, estàvem un poc assustats, però al final tot ha pogut eixir endavant. Perfecte, doncs pues, de sempre que ja s'acosta una fila, a disfrutar-ho. Moltes gràcies, adeu.
dónde sois? De Madrid. Bueno, ¿es la primera vez que veis esto? Sí. ¿Y os está gustando? Sí. Bueno, ¿qué es lo que más os gusta? ¿El maquillaje, los trajes, la música? La música. La música, todos los disfraces, todo la es impresionante. La música... Esto es impresionante. Sí, es impresionante y queda bien por parte de la ciudad. Está muy bien, vas a repetir, ¿te gustaría volver a venir? Sí. Bueno, ¿y a ti dices que también te gusta? Sí. ¿Y qué es lo que más te gusta de todo? ¿Has dicho que la música? Y los disfraces. Oye, aquí hay un caballo. ¿Te gustan los caballos? También te gusta. ¿Sabes montar o te gustaría montar? Yo nunca, no hemos montado nunca. Bueno, entonces vais a volver. Sí, bueno, vuestros padres es diciendo, ya veremos. Divertido, también está muy divertido. Bueno, a pasarlo bien, bueno. Hola, ¿cómo el diuen? Rael. Rael, ¿está agradante? ¿Tú qué vas a ser, moro o cristiá? Lo que siga, perfecta. ¿Cómo el diuen? Gerard. ¿Tú de dónde eres? ¿Eres de así? Sí. De Daimús. Entonces, ¿no es la primera vega que veus la festa de moros y cristianos? ¿Es la primera vega? Sí. Bueno, ¿y qué tal? ¿Está agradante? Sí. Molt. Sí. Bueno, así n'hi ha un cavall. T'agrada? Sí. Com el diuen? Man. I per a tu d'on eres? Eres d'ací de Daimús? Sí. Sí. Ja havies vist la festa antes? Sí. T'agrada? Sí. Sí. I el cavall t'agrada? El cavall no. Mira, està allà el cavall. El cavall no. La música, sí.
Ja han vist, una autèntica meravella, la festa de moros i cristians de la localitat de Daimús. Han disfrutat els veïns, veïnes, visitants, turistes i els propis festers. Ho han donat tot i s'ha notat. Esperem que hagin disfrutat en esta festa de moros i cristians de Daimús.